no suporta aquests nens. Amb aquesta aigua s'estarà inquiet per sempre. Vaig a avisar algú. Quina set! Vaig a beure aigua. Que estranya! Bueno. Uf, quin mal de panxa! Em roda el cap. Fa temps que no ven el mar. Que sí, és veritat, que fa molt temps que no el veiem. Deuen estar malades. Ai, qui ha dit això? Ai. La veu surt del banc. Vaig a veure com la bruixa s'orinava en l'aigua. Hem d'anar a casa de la bruixa. Anem. Ai, no em deixen dormir. Sí, d'acord. Està bé, no ho diguis, que sí. D'acord. Quin pesadet, eh? D'acord, com ho diguis. Quan tu vols. Ara mateix. D'acord, que sí, t'aniré. Com ho diguis. Que pesat, eh? Que sí, que aniré. A veure si funciona. Visca, visca! Hem trobat el mar. Ja. Me les pagaran.